Necessitarem una miqueta de màgia per poder arreglar aquesta nau. Anem a personatges i buscarem la vareta màgica. Perquè la nostra història sigui interactiva, el que farem és posar la nostra vareta allà on vulguem que l'haguem d'agafar. La podríem posar, per exemple, perquè quedi més amagada entre les plantes. I qui podria fer servir aquesta vareta i així donar-li una volta a la nostra història? Farem que sigui ara el torn del dinosaure. Fem clic a sobre del dinosaure per fer-li el programa i li posem quan la bandera es cliqui, que podem trobar esdeveniments. Li haurem de posar una espera molt gran perquè no parli fins que no passi tota aquesta acció, la del cotxe, la del nen que surt. Després li posarem un digues que podem trobar a aspecte. El dinosaure ens explicarà que ell ens pot ajudar. Escriurem a dins: jo et puc ajudar. I ara posarem un altre digues a sota perquè ens expliqui com. Escriurem a dins: soc un diplodocus mag. El diplodocus és el tipus de dinosaure que jo he posat al meu Scratch, aquest que té un coll ben llarg. Com tot bon mag, el dinosaure necessitarà la seva vareta. Posarem un altre digues a sota i a dins escriurem: em pots ajudar a trobar la meva vareta? Farem que ho digui durant 3 segons perquè ens doni temps a llegir-ho. Cliquem la bandera per comprovar que tot funciona bé. Ara hauríem de picar la vareta per fer-li arribar al dinosaure. Fem clic a sobre de la vareta i comencem el programa posant-li quan la bandera es cliqui. Després li posarem una espera encara més llarg. El posarem de 29 segons. Ara haurem d'esperar fins que nosaltres agafem la vareta. Li posem el bloc espera fins. Anirem a sensors i farem servir el bloc tocant punter del ratolí. Quan nosaltres, amb el nostre ratolí, ens posem a sobre de la vareta, continuarà aquest programa. Per fer que la vareta es mogui, primer haurem de situar-la al seu punt inicial i arrossegar el bloc de BSXY sense canviar cap número a sota de quan la bandera es cliqui. A continuació, arrossegarem la vareta fins a una de les potes del nostre dinosaure i quan ja la tinguem ben situada, arrossegarem el bloc llisca en un segon. Provem que funcioni.
Perfecte. Què haurà de passar ara? Després del llisca, posarem un digues amb el nostre encanteri. Escriurem alguna cosa semblant a màgia potàgia, arregla aquesta nau. I li canviarem el temps perquè ens doni temps a llegir-ho. Jo li posaré 3 segons. Ara, com no tenim manera de calcular quant de temps trigarà una persona en localitzar la nau, haurem de fer servir un missatge. Anem a esdeveniments i busquem el bloc Envia a tots missatge 1. Quan hagi enviat el missatge 1, anirem a la nau i li direm quan rebi missatge 1, que és un bloc que podem trobar a esdeveniments, i ara farem el programa perquè la nau s'arregli. Primer li canviarem el vestit i li posarem el nom del vestit que no té la grieta. Li posarem espera un segon, que podem trobar a control, i també li traurem tots aquests efectes de color que havíem afegit anteriorment. Busquem el bloc Treu els efectes gràfics i provem que funcioni. Genial, està quedant molt bé. Afegirem un so per acompanyar aquesta màgia. Anem a efectes i farem servir el so Magic Spell. Per poder-ho posar al nostre programa, clicarem al bloc de so i posarem el bloc Toca el so Magic Spell. Així sonarà mentre canvia el seu aspecte. Ara continuarem el programa del nen. Li posarem el mateix esdeveniment que abans, quan rebi missatge 1, que era després de fer l'encanteri. I li direm que s'esperi un parell de segons perquè li doni temps a la nau d'arreglar-se i també al dinosaure de parlar. A continuació, posarem un digues. A dins del digues escriurem Moltes gràcies! Acabarem el programa del dinosaure. Li posem també com a nou esdeveniment quan rebi missatge 1. Li posarem espera 3 segons. I ara escriurem la seva resposta a dins d'un digues. Posarem cap problema. Però no li diguis a ningú
i li canviarem el temps perquè ens doni temps a llegir-ho. I en un altre digues acabarem la frase. I escriurem que els dinosaures sabem màgia. Tornem al programa del nen i a sota del moltes gràcies li posarem una espera de 8 segons. Per últim, haurem d'anar a aspecte i posar-li un amagat per fer veure que el nen torna a pujar dins de la seva nau. Cliquem la bandera i comprovem que tot funcioni bé. Canviarem una mica el programa del nen. Li posarem només espera 6 segons en l'últim moment perquè vagi a dins de la nau abans. També li posarem una espera menys petit abans del moltes gràcies. Només ens faltarà fer que la nau torni a desaparèixer. A sota de Treu els efectes gràfics posarem una espera que podem trobar a control de 8 segons. Per tornar a fer l'efecte de transparència, tornem a buscar el bloc de repeteix i li posem 100. Aquesta vegada volem que la nostra nau sigui cada cop més transparent. Busquem el bloc Augmenta l'efecte. Li haurem de canviar l'efecte color per l'efecte transparència i li posarem un número 1 en comptes del 25. Comprovem que tot funcioni. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte acabat. Esperem que hagueu après moltes coses. Fins una altra!